que pensa malament de les intencions de Mariano Rajoy en aquesta reorganització, reforma de l'administració, que demà el Consell de Ministres aprova. Ell diu que han trobat 120 duplicitats. I ha posat alguns exemples. El primer de tot ha dit les agències meteorològiques de les comunitats autònomes. Escoltem com ho deia Mariano Rajoy, i Oriol Puig ens diu exactament quina duplicitat hi ha entre aquest institut estatal i el Servei de Meteorologia de Catalunya, que és el que dirigeix. Que les comunitats autònomes poden prescindir o no de sus agencias de meteorología, de sus órganos de defensa de la competencia, de sus agencias de energía, porque hay comunidades que no disponen de esas estructuras, que son caras, y desde el Estado se les presta el mismo servicio con igual o mejor calidad y sin coste adicional para los ciudadanos. Mejor o igual calidad, que son caras y que poden fer el mateix. Miri, pressupost del Servei Meteorològic de Catalunya en relació al pressupost de l'Agència Estatal de Meteorologia, personal, etc etc. L'Agència Estatal de Meteorologia té 1.400 treballadors. Si això ho repartim amb el 7% de la població o el 20% del PIB, doncs vostè mateix ens anem entre 220 i 280 treballadors que li retocarien o que tocarien, podríem dir, a la part de Catalunya. El Servei Meteorològic de Catalunya arribem als 65 i 70 treballadors, és a dir, optimització de recursos. 220-280 contra 65-70, per un costat. Pressupost de l'Agència Estatal, entre una cosa i l'altra, 85 milions d'euros. 20% del PIB, 16% de població, ens anem entre 12-14 i 16-20 milions d'euros. Servei Meteorològic de Catalunya, 5 milions i mig. Optimització, recursos, implicació de la població. Jo crec que en aquest cas els números queden molt clars per part del govern català. Si desapareix el Servei Meteorològic de Catalunya, els ciutadans en què ho notaran? Home, ho notaran en primer amb la informació de retorn. El Servei Meteorològic de Catalunya el que té és una informació de retorn importantíssima del territori. Què és informació de retorn? És a dir, què és el que està passant al territori? Quan està plovent, quan hi ha una tempesta, quan hi ha una situació meteorològica que perjudica les infraestructures de la... Per exemple, Vall d'Aran. De la Vall d'Aran. Les dades de l'estació de la Vall d'Aran són les dades de l'estació del Servei Meteorològic de Catalunya. Les dades del desglàs que hi ha hagut i que és un dels factors que després igual en parlem, que han provocat aquesta situació, són les dades dels gruixos de neu de les estacions automàtiques que cada dia, cada segon, mesuren la neu estacions de 2.500-2.600 metres, per saber quina implicació tenen amb els allaus, quina implicació tenen amb el desglàs, quina implicació tenen amb la hidrologia derivada d'aquest tema, qui avisarà Protecció Civil. Qui avisarà Protecció Civil? Les alertes de Protecció Civil, els plans Inuncat, Neucat, Procicat, tots aquests plans d'emergència han estat treballats, coordinats, i només s'informen i s'alerten a través de la informació del Servei Meteorològic de Catalunya. Quantes altres comunitats tenen un servei meteorològic propi? Galícia i País Basc. Però això no vol dir que les altres comunitats... No, no tenen, no existeix. No en tenen, però això no vol dir que quedin desassistides. Tenen delegacions. Tenen delegacions, i són aquestes les que assisteixen en casos d'allaus, i per tant les alarmes de Protecció Civil o els plans Inuncat corresponents a cadascuna, això també ho fa. L'exemple de Múrcia de fa aquest estiu o aquest setembre, en el qual no va funcionar ni Protecció Civil ni el servei meteorològic, no va funcionar res. Posem aquest exemple. O posem altres exemples als quals no ha funcionat res de res de res. Catalunya ho notaria, i molt, ja li dic jo, totalment. Lluís. No, me semblava molt esclaridor saber que... Perquè jo estava pensant, si n'hi ha 17, doncs no ens hem de donar per al·ludits, perquè funciona molt bé aquí. Que per tant, ara, si realment només n'hi ha 3, llavors sí que és preocupant, i és per dir-li al senyor Rajoy, escolti, no, elimini el de Galícia si vostè vol, que ja que hi té una vinculació molt estreta. Em sembla que és evident tot el que ha explicat el senyor Puig. El que passa és que la manera que està... O sigui, jo crec que en aquests moments aquesta reforma de l'administració que planteja el govern central té dos aspectes. Un, el que és el nucli estricte de l'administració central, que em sembla que sí que l'han de reformar, i després el que és l'administració autonòmica, en què estarà ben plantejat si és optatiu, per entendre'ns. Perquè em penso que sí que és veritat que hi ha serveis a La Rioja, a Múrcia, a Extremadura o a Castella-La Manxa que són perfectament prescindibles i que són territoris que no tenen demanda dels seus ciutadans per tenir-los i no tenen la necessitat efectiva.
I llavors, en aquest sentit, potser si això fos el camí per rebaixar el cafè per a tots i perquè es diferenciïn les comunitats autònomes que tenen necessitats i voluntat política pròpia, a mi no em semblaria malament. Ara caldria realment aclarir bé, barrar el pas molt clarament a que la reforma no afecti a les comunitats que tenen competències, serveis i voluntat política. És que segur que hi ha molt camp per córrer a l'hora d'evitar duplicitat de l'administració. El problema del senyor Rajoy és que davant d'una duplicitat mai es planteja que sigui l'Estat el qui deixi d'oferir aquest servei. Sempre acaben rebent els municipis o les comunitats autònomes. Hi ha l'exemple claríssim dels ministeris que tenen les competències transferides, com Sanitat, com Cultura, com Agricultura, són ministeris que podrien tancar, no? I en canvi mai es planteja aprimar l'administració, sinó recentralitzar allò que en algun moment ja havien diguem, transferit. Sobre el que deia el senyor Puig, m'ha semblat molt encertada la reflexió de l'estalvi de recursos, per tant, millor gestió dels recursos econòmics i sobretot la idea de proximitat, perquè a vegades oblidem i a l'hora de gestionar l'administració, com més propera al ciutadà sigui, millor. I tenim el cas més recent. Qui va predir els aiguats de la Vall d'Aran? Va ser el Servei Meteorològic de Catalunya. Per tant, realment, el senyor Rajoy ha triat un exemple molt desafortunat i molt inoportú posar justament en qüestió aquesta setmana el servei que fa el Servei Meteorològic de Catalunya. Aquí hi ha una tasca que també és important, que és la proximitat del territori, com vostès estan dient, que és la definició de territori nostre d'actuació, que és la comarca. És a dir, nosaltres, les definicions meteorològiques que nosaltres estem actuant i on definim i actuem i definim els plans d'emergència, que són els que s'activen, són a nivell comarcal. És a dir, nosaltres agafem comarca per comarca i definim el mapa de Catalunya on la situació meteorològica serà, podríem dir, la més desfavorable. L'Estat té una divisió amb 5 o 6 zones, que són coses que no són dintre Catalunya, la zona del nord-est de Catalunya, la costa, bueno, aquelles típiques definicions antagòniques i rònegues que són, de, podríem dir, d'una definició que no respon a la realitat del territori. I que a mi segurament no seria pragmàtic ni pràctic a l'hora de moure si hi ha alguna emergència. Evidentment, perquè vull dir que quan nosaltres anem a agafar estem parlant d'un promig de 800 quilòmetres quadrats. Si agafem les 40 comarques de Catalunya, 32.000 quilòmetres quadrats, que meteorològicament és molt petit. No? I és que jo crec que aquí hi ha la clau, perquè la música de fons segurament sona bé, que és la de primar l'administració. Jo crec que això és evident. Primar l'administració en aquests moments ha de ser doncs un deure, jo crec, dels qui governen com a Mariano Rajoy, però apostant per la qualitat. I llavors la pregunta és, això té conseqüències en la qualitat? Tot apunta que no. Entre altres coses, deixa'm fer una petita dolenteria, però el senyor responsable, el senyor ministre que ha perpetrat aquesta proposta és el ministre Montoro, que escolta, no passa el seu millor moment. Després en parlem, amb un tema que després en parlarem. De l'Hisenda i la Infanta Cristina i números de DNI. Com un DNI 14 vegades erroni, doncs el cas és, sobretot la qualitat, si hi ha un retorn en aquest sentit, bé, però ho apuntava la Marina, si han de tirar sempre, diguéssim, per la part de quan ells consideren a primar ho ha de fer la perifèria, que ells entenen, és a dir, l'administració central, no, llavors jo crec que aquí és quan patina, i segurament respira també una certa improvisació i una certa necessitat de transmetre el missatge de que es fa alguna cosa. La mateixa escenificació d'ahir, el Marc, la Moncloa, amb tot plegat, allò de dir que tenen 217 mesures, que ja dius, bé, però després aquest o no, que és com una com a petita coeta que hi posa el Mariano Rajoy a moltes de les seves frases, es pot fer o no? Llavors, en què quedem? És a dir, és simple improvisació, és eslògan? Vostè m'ho ha preguntat ja? Vostè té informació d'aquest o no, d'aquesta possibilitat que els donen a aplicar i de les conseqüències que pot tenir per aquella comunitat no aplicar aquestes mesures d'aplicació? Bé, jo ahir a la tarda vaig estar al Parlament per informar de primera mà la vicepresidenta de la situació de la Vall d'Aran, perquè aquest matí estava a la Vall d'Aran i ens vam referir a les declaracions en aquell moment que hi havien passat del president de l'Estat espanyol, i ens va dir que ens donava evidentment tot el seu suport i que el govern de Catalunya aposta clarament per al funcionament del Servei Meteorològic de Catalunya. O sigui, per tant, tranquil·litat. O sigui, això vol dir que si demà veiem que ho aprova el Consell de Ministres, el cap de setmana descobrirem la lletra petita en el BOE i, per tant, tornarem a estar, no sé, m'imagino, amb recursos al Constitucional. Bueno, a més que nosaltres tenim una llei de meteorologia aprovada pel Parlament de Catalunya l'any 2001 i que en cap moment ha estat recorreguda, en cap moment ha estat qüestionada, en cap moment ha estat res de res. I, per tant, doncs, en aquest cas doncs, és important tenir-ho en cap.
Només una cosa que apuntava, que és molt de soroll potser per no res, però també potser per tapar el fracàs de la reforma local, que és l'origen de tot plegat. Recordem que volia dur endavant... Tot això neix del nucli d'una proposta de reforma local que tenien en peu de guerra els mateixos alcaldes del PP. Mm-hmm. I al final això es queda bastant en no res. Potser ara elevar la nota amb aquestes 217 mesures és per venir-nos a dir que amb l'altre no se n'han sortit. No? Jo crec que el moment actual requereix una gran eficiència i una gran reforma de l'administració. És, de fet, el gran tema que no s'ha afrontat des del franquisme a la democràcia. El gran aspecte que va quedar intocat va ser el de la funció pública, que el mateix sistema del franquisme es va, més o menys, acomodar la democràcia amb redocs aparents. No? I, per tant, jo estic molt a favor d'una gran reforma, però sospito pel context que ja hem vist, el context en aquest moment, la correlació de forces a Espanya, que és de moment tan hegemònica al pensament del PP, i si flaqueja el PP darrere, doncs hi ha UPyD, que és com el guardià de les essències en aquest sentit, i per tant, que la idea és recentralitzar, i que s'aprofita l'ocasió de l'estalvi i les exigències europees per dir anem traient coses de les autonomies perquè aquesta broma no es pot aguantar, aquest és el discurs dominant a la premsa, als mitjans de comunicació, a la política a Madrid, anem a suprimir tot això, tot el que puguem, i deixem amb anècdota les autonomies. Això, que per una banda és veritat, perquè com ha dit abans en Lluís, hi ha moltes autonomies que van anar pujant al carro i es van haver d'inventar banderes, estructures i serveis que no havia demanat ningú, i és veritat, i això és econòmicament insuportable, per tant, i una altra és les demandes reals d'autogovern que hi pot haver a Catalunya, el País Basc i altres comunitats, per exemple Andalusia. Jo crec que històricament en el que és la democràcia doncs ha expressat una voluntat d'autogovern clara. No? Ara, a mi el que em preocupa és que la cosa s'aprofiti políticament, com ja es va veient, i a la vegada no es faci la reforma profunda de l'administració central, que és una administració molt pesada, molt plena d'inèrcies velles, i que, a més, gasta molt, gasta moltíssim. I ja hem vist fins ara que amb les retallades afecten més en els governs autònoms que no pas el mateix estructura del govern. I, per tant, si ara a mi el que em fa por és que tot això sigui és fàcil de vendre, no? Són coses inútils que repeteixen, però a mi el que m'agradaria veure és què es repeteix a l'administració central, que ja per llei toca les autonomies. També és veritat que en aquestes explicacions que ha donat Rajoy, ell ha dit que això no es tracta de cap reforma amb càrrega ideològica al darrere. Vostè se'l creu? Espanyolitzar, no? Això, doncs, bueno, suposo que el que vol és espanyolitzar el servei meteorològic de Catalunya, entenc jo. No, jo crec que, a més, el Rajoy té un problema, i és que hi ha molts barons locals regionals del PP que resisteixen a aquestes reformes. Sí, clar. És a dir, que no és únicament una qüestió, per suposat, hi ha totes les filosofies, sobretot expressada molt clarament en els documents del think tank del PP de la FAES, sí, sí. Sobre la centralització, etc. Hi ha tot el capítol verd d'espanyolització, etc. Però després hi ha un problema molt polític i molt de partit, i és que han repartit un poder regional i ara no el volen tornar. I quan Rajoy diu o no, jo crec que s'està referint, per suposat, a Catalunya, perquè sap que a Catalunya hi haurà la lògica resistència a que hi hagi una recuperació d'aquest tipus de competències, però que també hi serà amb altres comunitats autònomes. Però fixa't fins a quin punt pensen, sobretot en Catalunya. Tu ens apuntaves molt bé. En principi podíem tenir el dubte, els que no coneixem el món meteorològic i com s'organitza, si totes les comunitats en tenien. No, resulta que el cercle restringeix a Galícia, País Basc i Catalunya amb aquest front. Però és que hi ha més fronts que ens demostren que és una reforma, una proposta de reforma ideològica, o iniciativa ideològica. La gran mentida a propòsit d'allò que ha dit el PP, ha batejat el PP o ha rebatejat el PP durant molt de temps, com les ambaixades a l'estranger,
sobre qui l'han projectat tradicionalment? És a dir, sobre unes oficines que són delegacions, que estan contemplades, que estatutàriament estan reconegudes. És a dir, sobre aquest cavall de batalla que el PP n'ha fet, és a dir, des del punt de vista de dir que aquí es malbaraten els recursos públics, que la Generalitat té una voluntat de política exterior, que passa per unes oficines, i que ahir, amb aquesta iniciativa de Mariano Rajoy, també es posava damunt la taula que no haurien d'existir, com abans hi havia persistit el ministre Margallo fa uns dies. És a dir, tot això és ideologia pura, és recentralització pura, i és un toc d'atenció especial. Jo crec que és una part més d'aquest assetjament per terra, mar i aire que estan impulsant contra Catalunya i el procés que s'està vivint aquí. Jo crec que és evident, no se li escapa a ningú. Sí, no, jo volia una reflexió d'aquesta en relació, o sigui, el rerefons també del Rajoy, i és una contradicció, sempre hi ha aquest aspecte de recentralització i d'exclusivitat. És a dir, el que està fent moltes vegades és dir, escolti, no, l'Estat o l'estat autonòmic que no faci això, perquè com que jo tinc una exclusiva, un monopoli de moltes coses, un exemple molt clar, el tema dels aeroports. El tema dels aeroports, de la meteorologia dels aeroports, per exemple, hi ha el mateix agència estatal, és l'òrgan executor i l'òrgan de certificació i el que fa la previsió meteorològica dels aeroports. Nosaltres hem presentat ara fa un mes la sol·licitud per certificar-nos com a proveïdor de serveis meteorològics a l'Estat. Ens han respost que sí. A tot l'Estat. A tot l'Estat. O sigui, nosaltres, si ens certifiquen, podrem optar a fer la meteorologia dels aeroports de l'Estat i d'Europa, també. De l'Estat i d'Europa. Perquè això és un... Però què passa? Que l'Estat i els estatuts propis de l'Agència Estatal li diuen que l'Agència Estatal és l'organisme exclusivo, sí, no en pot haver-hi cap més, que faci la predicció meteorològica. I ens diuen, bueno, vostès presentin la certificació, si l'aproven, després ja reformarem el d'allò perquè vostès puguin anar a algun aeroport. O sigui, recentralització i que no és la mamella de l'exclusivitat de tots aquests temes, no se'ns en vagi. Per aquesta via sí que hi hauria l'autèntica eficiència de l'administració. Primer, que hi ha competitivitat, a veure qui ho fa millor, i que des de Catalunya, o des del País Basc, o des d'Andalusia, es pugui fer una cosa a tot Espanya, perquè no té per què ser l'Estat el poder central, pot ser un poder autonòmic que s'hagi especialitzat i ho faci molt bé, i que pugui guanyar per eficiència. Això seria una autèntica reforma. Digui'm quines avantatges tindria això, que el Servei Meteorològic hagués pogut optar a fer les prediccions meteorològiques als aeroports de l'Estat. Digui'm quan va canviar la telefonia des que Telefònica no té el monopoli. Nosaltres tindríem, clar, home. Vostè està buscant una via d'ingressos. Home, clar, nosaltres som una empresa pública del qual nosaltres, i tot s'ha de dir, d'aquests 5 milions i mig de pressupost que tenim, pràcticament 1 milió d'euros és de facturació que venem. O sigui, nosaltres ens trenquem les banyes cada dia amb una maleta per anar a vendre productes. A qui venen ara mateix? Per exemple, a Port Aventura. Port Aventura necessiten saber la predicció meteorològica de tempestes que els hi pot venir amb tota aquella infraestructura de ferro. Des del punt de vista que poden treure llamps, des del punt de vista que hi ha gent, des del punt de vista, per exemple, les centrals tèrmiques que necessiten tenir dades meteorològiques, dades de contaminació, tot això els hi proporcionem nosaltres. Això reporta 1 milió d'euros. Això podria aplicar la mateixa proporció de despeses en personal a tot Espanya perquè es fessin càrrec del servei meteorològic de tot Espanya? Perquè potser seria una reducció molt interessant. Ells tenen un avantatge, que és com que tenen l'exclusivitat del tema dels aeroports, això els significa pràcticament uns 14 milions d'euros d'ingressos. Aena els dona uns 14 milions d'euros d'ingressos. Clar, això és difícil competir. Però, bueno, nosaltres ens hem ficat i nosaltres estem treballant per aquest tema, per dir, escolti, nosaltres ara hem iniciat el procés, ens certificarem, espero. Ens van rebre a dir, sap allò que diu, només estic acostumat amunt i m'apareix el segon, diu, ara com, què faig, no? Vaig a mirar on està escrit això, com ho he de fer. Diu, això, diu, escolti, ara nosaltres estàvem preparats només per un, ja m'apareix un altre i ara què farem? Doncs, bueno, escolti, fàcil, bueno, doncs anem-ho a fer. Bueno, s'ha de dir que hi ha bona sintonia i que ells han entrat en la dinàmica, però, bueno, vam passar 10 dies fins que el subsecretari de l'Estat ens va enviar la carta a dir, bueno, veu que han presentat avui els papers, ara empezamos el tema de certificació. Jo li desitjo tota la sort al senyor Puig. Però no creu que ho pugui aconseguir. Espero que se'n surti, però sí, hi ha una certa incredulitat en què això pugui tirar endavant, perquè al final sempre el govern espanyol, i això és independentment del color polític del govern de torn, i les estructures de l'Estat sempre s'acaben blindant i funcionen com a buque. Exactament. Abans el Toni comentava aquesta ideologia que hi ha al darrere de les mesures
de reducció de l'administració que s'aprovaran demà, però és que és amb tot, eh? Vull dir, totes les decisions que pren el govern espanyol traspuen quin és el seu model d'estat. Un exemple molt clar són les infraestructures. Vull dir, tenim unes infraestructures de quilòmetre zero a la Puerta del Sol de Madrid, on tot és radial, i el corredor mediterrani, que seria la infraestructura que tindria més, diguem, criteri de reactivació econòmica, acaba sempre quedant a la cua de les prioritats. Per tant, totes i cada una de les decisions que pren el govern espanyol reflecteixen quin és el seu model d'estat, que no és en cap cas plurinacional. No, jo en aquest sentit volia fer una pregunta al senyor Puig, és de context, eh? És a dir, per fer-nos una idea de la dimensió del que estem parlant, ara fa uns mesos, amb tot el debat molt acalorat a propòsit del procés que viu Catalunya, no? Alberto Ruiz Gallardón, el ministre de Justícia, deia que el Parlament de Catalunya li devia donar les gràcies d'existir a la Constitució del 78, quan algú li hauria d'explicar a aquest senyor que el Parlament de Catalunya ja existia uns quants segles abans que el segle XX. No? Per entendre'ns, jo no sé si sap el de Galícia i el d'Euskadi, però el Servei Meteorològic de Catalunya, quants anys té? Des de quan el tenim? O neix també amb la democràcia espanyola? Així, me gusta que me haga esta pregunta. O neix amb la democràcia espanyola, també. Sí, home, l'any 1921, la Mancomunitat de Catalunya va fundar el Servei Meteorològic de Catalunya. Té una història des de l'any 21 fins a l'any 39, però s'ha de dir que va ser pioner en l'evolució de la meteorologia en aquell moment. Pensin que es va fer la primera xarxa d'observadors territorial sobre una part de l'estat espanyol. La primera, hi ha mapes fets a l'any 32, 34, 35, que feien cada dia, havien aconseguit telèfons i telègrafs gratuïts pels observadors perquè els hi passessin les seves observacions. O sigui, això que cada matí els passen als observadors que tenen, per exemple, a l'Estartit, per mail. Les estacions meteorològiques funcionen tot automàticament. Nosaltres tenim una xarxa d'observadors perquè és veritat que on hi ha l'ull humà hi ha un àmbit qualitatiu que no el té l'aparell automàtic. Això és tot més respectuós. Però clar, estem parlant ara ja de l'any 32, 34, 35, en el qual aquesta dinàmica era molt important. També participaven el que era l'Organisme Meteorològic Internacional. És a dir, el que nosaltres ara tenim vetat, perquè no som l'Estado miembro, nosaltres no podem anar a Ginebra, a la seu de l'OMM, a presentar-nos. Fins i tot un dia que vam intentar enviar una carta ens van contestar que això havia d'anar vostè acompanyat del senyor de Madrid. També mentalitat jacobina. I per tant, la història del Servei Meteorològic de Catalunya és tan important com, per exemple, que l'any 27 es va fer la primera transmissió meteorològica radiofònica a través de Ràdio Barcelona. Pionera en moltes coses, en moltes dinàmiques. 10 i 9 per acabar. Oriol Puig, la situació a la Vall d'Aran està ja controlada, la Garona està en la llera on li toca. Correcte. Es pot tornar a reviure en els pròxims dies una situació similar, donat que encara hi ha un gruix important de neu, especialment en aquesta vall, per fondre? Miri, la situació que s'ha donat ha estat una situació d'una conjunció importantíssima. Una, el desglàs important que hi ha hagut des del dia 11 fins al dia 17, dia 15, 15, 16, 17, en el qual amb moltes valls que donaven i que convergien a la vall del Garona, es va desglaçar entre un metre i un metre i mig de neu. Això perquè tinguem una orientació, si agafem una superfície de 200 hectàrees, que són uns 2 quilòmetres quadrats, i ho fonem, un metre per un metre, tenim un hectòmetre cúbic d'aigua, que són 1 milió de metres cúbics. Això, tot aquest cabal pot col·lapsar durant 3 hores al riu Garona. Això ens ho pot posar en volum, per exemple, d'una piscina olímpica? Sí, una piscina olímpica, si són 50 per 15, són 750 per 2 metres de fondària, doncs són 50 per 65, són 1.500, 1.500 metres cúbics, una piscina. Una piscina seria aproximadament uns, sí, no? Ja ho dic bé, no? 75 per 2, 1.000 metres cúbics, 1.000 metres cúbics. 1.000 metres cúbics. Un hectòmetre cúbic és 1 milió de metres cúbics, o sigui, 1.000 vegades una piscina. Si agafem 1.000 piscines com aquestes, això és el que es va desglaçar amb una superfície només de 2 quilòmetres quadrats. O sigui, imagini's, ara parxes de 2 quilòmetres, agafes aquesta aigua i la baixes. I se'n va, evidentment, amb factors de correcció, d'evaporació, que sí, estic... Però, bueno, això vol dir que en una setmana es va fondre molta, molta, molta aigua, molta neu, que es va transformar en aquest cabal. Conjuntament amb la pluja, que feia 30 anys que no es donava, de les
riuades del 82. S'havien mesurat 160 litres, en van mesurar 120. 120 litres en unes 20 hores és un cabal molt important. I clar, es va donar aquest fenomen. El que passa és que ha baixat, ha deixat de ploure, però demà tenim una situació que pot ser complicada, perquè poden haver-hi pluges entre 20 i 40 litres per metre quadrat, i sobretot al Pirineu. O sigui, per tant, en aquest cas, demà pot tornar a ploure. Com que la temperatura ha baixat una mica, no hi ha aquest desglaç. I, a més, les estacions meteorològiques que nosaltres tenim de la Vall d'Aran ja ens indiquen que entre 2.300 i 2.400 metres ja no hi ha neu. Ja no hi ha neu. La neu està una mica més amunt. Per tant, doncs, també pot trigar més a baixar. Per tant, la situació és complicada de cara a demà. He parlat amb el conseller Vila, que és el meu conseller, i ell vol anar demà a la Vall d'Aran i que s'hi ha d'anar-hi d'hora, perquè la situació a partir de migdia és quan, a les 12, a quarts d'una, és quan es pot complicar. Una pregunta de persona que va per la muntanya. Aquells pals de colors que hi ha... Sí, a les carreteres. Això és per mesurar els metres de neu. També a l'alta muntanya, quan tu camines, et trobes uns pals, i em van dir que era per mesurar precisament la neu, no?, de colors diferents cada mig metre, no? Sí, sí, sí. I són vostres, diríem. Deuen ser orientatius. Nosaltres tenim estacions meteorològiques automàtiques amb sensors posats, amb unes torres posades a 10 metres i que amb un sensor de radiació mesura el gruix de neu. I, per tant, d'aquesta manera sabem exactament com evoluciona i com mesura i de quina manera tenim les dades en aquell moment actualitzades, i via telèfon ho tenim tot actualitzat. Oriol Puig, director del Servei Meteorològic de Catalunya, moltes gràcies per haver estat avui aquí als Matins de TV3. Crec que m'ha aclarit diverses qüestions. D'una banda, important, el que veurem s'aprova demà al Consell de Ministres, com pot afectar, quina és la situació de Catalunya, juntament, no sé si ja ha parlat amb els seus homòlegs al País Basc i a Galícia. No. Encara no. Tinc molt bona relació, però no és una dinàmica... No preparen cap front comú davant del que podria aprovar el govern del PP. Escolti'm, els bascos són molt bascos, i els gallecs no estan per la labor. Ara li vull preguntar, i els catalans, què? Com sempre, sols, pit i endavant, com és aquell dels de... No, pit i amunt, que diuen els castellers, no? Pit i amunt, no? Doncs, miri, escolti'm, ens hem de... Sí, pit i collons, Bueno, jo anava a dir això, però, home, no està correctament políticament dir-ho, però bueno. Pit i collons, cap problema. Li agraïm, certament. I a banda de la imatge... Tenim una gràfica, no sé si li diuen, tenim una gràfica que li havia passat al seu director. Sí, en el Lluís, suposo. En el Mario, en el Ortiz. Cap problema, a la Meritxell Ortiz. Una gràfica sobre què? Sobre el desglaç? No, sobre l'evolució de la implantació territorial de les estacions meteorològiques a Catalunya. La tenim, és aquesta. És aquesta, aquí, molt bé. Expliqui'ns-ho, breument, sisplau. En blau és el Servei Meteorològic de Catalunya, en vermell és l'Agència Estatal. A les abscises poden veure el número d'estacions meteorològiques. Fins en aquest cas, nosaltres en tenim, actualment, en tenim unes 170 estacions meteorològiques automàtiques implantades. I els anys, doncs es veuen perfectament els anys a partir del 95, que és quan nosaltres, en aquest cas, doncs iniciem una implantació important d'estacions meteorològiques en el territori. O sigui que vostè posa un altre exemple de... I encara no he acabat, perdoni. Llavors, molt ràpid, la línia vermella són les estacions meteorològiques que té l'Agència Estatal. A Catalunya. A Catalunya, en el qual, doncs, bueno, fins al 2009, pràcticament s'estableixen, es mantenen unes 30 estacions, quan nosaltres ja en teníem 160, i de volta n'apareixen unes 40 més, de les quals aquestes 40... 15 les posen a municipis on el Servei Meteorològic de Catalunya ja té una estació meteorològica instal·lada. Parlant de duplicitat. Doncs Catalunya es mostra. És dret de conquesta. Sí, els posen així. Més que res perquè tinguin una mica la idea. Tant és curiós que hi ha una Sant Pau de Segúries que en una superfície com ara aquest plató hi ha dues estacions meteorològiques automàtiques instal·lades. La nostra és l'any 95 i de l'Agència Estatal l'any 2009. Amb un pressupost. Això deu costar uns diners, suposo. Una estació automàtica instal·lada se'n va cap als 10.000 euros, aproximadament. Déu-n'hi-do. Un exemple més. Gràcies, Oriol Puig. Acabem amb imatges en directe des de Viella. De moment, ara es continua treballant. Circulen alguns vehicles per aquesta carretera afectada. Només fa 24 hores negada per l'aigua. No es veia. Però també tenim imatge de la cota de Baqueira en directe. És una altra també de les finestres, aquí encara amb aquest gruix de neu.
Mínim, quant deu haver aquí ara mateix? Bé, nosaltres tenim una estació meteorològica a 2.500 metres, al Port de la Bonaigua, que en els últims 15 anys nosaltres, segons les dades, hauria d'estar a zero, i fa aquest matí estava a 1,40 m de neu. Doncs per tant, encara, tota aquesta neu per fondre, amb aquesta radiografia que ens feia certament del que pot passar. Ens acomiadem d'Oriol Puig, tornem en uns moments amb aquestes imatges en directe des de Viella, on es continua intentant tornar a la normalitat. Nosaltres ho seguirem aquí, als matins de TV3. Fins ara.